Els veïns de la Morera de Montsant estan patint la sequera com mai ho havien fet. En el darrer mes els dipòsits i els pous han anat baixant els nivells d'aigua fins a estar pràcticament buits i des del consistori han començat a aplicar restriccions on només es facilita el subministrament d'aigua durant 6 hores al dia repartides en les franges de matí, migdia i nit. Amb el tancament d'aixetes es vol intentar que els pous vagin recuperant nivell, però la falta de pluges al territori ho fa difícil. Des del consistori també estan buscant altres opcions, com portar cisternes d'aigua, però la dificultat d'accés als dipòsits només ho converteix en una solució a curt termini. El lloc on estem, que no hi ha molta possibilitat de portar molt gran. Aleshores, doncs, són bueno, 12, 17, no sé, el que puguin portar. 17.000 litres d'aigua, si l'aigua es reacciona, cadascú reacciona una miqueta, podrem tirar, no sé, un, dos dies, tres potser, però, clar, s'ha d'anar portant cubes si és que arriba un moment que tenim que fer-ho. Mentrestant, els veïns i negocis del poble s'adapten a aquesta situació que mai abans s'havia patit a la Morera de Montsant. Tot plegat passa en ple mes d'agost, on hi ha més visitants i la població del municipi augmenta més del doble pels veïns de segona residència. Malgrat tot, però, els establiments continuen oberts i els veïns s'adapten a les restriccions. Doncs anem fent, ens anem adaptant una miqueta a les restriccions. Tenim obert tot el dia, no tanquem. Intentem fer les feines que puguem fer mentre tenim aigua i aleshores que està tancat doncs, no podem utilitzar els serveis, no podem acabar de fregar, però bueno, anem fent com podem. O sigui que ens ha pillat de sorpresa amb l'estiu, en ple mes d'agost, quan hi ha més gent a la Morera i ara doncs, bueno, hem de buscar solucions. Vam arribar tot just diumenge, som veïns de segona residència i bueno, tot just arribar ja ens vam trobar que hi havia les restriccions. Ho anem portant de la manera que més bé possible. Si ens ve alguna visita de Reus, llavors els diem, home, pugeu-nos algunes garrafes d'aigua, llavors, doncs, mira, per no tindre tant de gasto de l'aigua del poble. La segona part que sí que ens afecta és veure com estan els veïns, estem parlant d'aigua, és una cosa que crec que ens afecta no solament aquí a la Morera, sinó a molts llocs de Catalunya i ja del país, i, doncs, bueno, intentarem solucionar-ho com poguéssim. Des del consistori es va informant diàriament a la població a través de l'Evando del municipi i insisteixen els veïns que facin un consum responsable d'aquest recurs, recollint i utilitzant l'aigua justa i estrictament necessària per cuinar, netejar i per a la higiene personal.